L'independentisme català va mesurar ahir la seva força en la celebració del segon aniversari del referèndum del 1 d'octubre. Al llarg de tot el territori es varen congregar manifestacions que van transcórrer sense incidents i qui tampoc no va faltar a la cita va ser Carles Puigdemont, des de Brussel·les. A les 7 de l'hora baixa va arrencar la concentració de Tarragona. Preses polítiques! I a la mateixa hora s'iniciava la de Barcelona, que va partir des de la plaça Catalunya fins a l'Institut Jaume Balmes, un dels centres educatius on hi varen haver càrregues policials durant el referèndum del 2017. Lleida també va commemorar el 1 d'octubre en una manifestació amb el lema «Ho tornarem a fer». I Girona, en canvi, ho va fer així. Amb torxes. Fins a 13.000 persones, segons la policia de Girona, varen assistir a la marxa nocturna a la plaça del Vi. Però la imatge del dia va ser a Sant Joan de Vilatorrada. Els concentrats varen escenificar una marxa amb leds fins a la presó de Lledoners. Quatre columnes varen partir de diferents punts del Bages per congregar-se, on romanen empresonats Oriol Junqueras, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart i Raül Romeva. Membres de l'Assemblea Nacional Catalana i també familiars dels polítics independentistes presos varen tancar la jornada reivindicativa amb la vista posada, ara sí, a la imminent sentència del judici del procés.